El ple ordinari del 28 de gener del 2015 ha estat un dels més importants d'aquesta legislatura, ja que es va debatre l'aprovació provisional del Pla d'Ordenació Urbanística de Santa Fe. El ple, que va durar més de 2 hores i va ser retransmès en directe, va iniciar-se amb l'exposició de l'alcalde Jordi Rius fent un repàs als punts més importants de l'afectació d'aquest nou pla amb el suport dels tècnics municipals i de l'equip redactor. Tot seguit va ser el moment de l'oposició, que va mostrar el seu desacord en molts dels punts del pla d'ordenació, de la mà del cap de l'oposició, Jordi Bosch. El 21 de gener del 2003 s'aprova aquell planejament anterior que, diguéssim, és on comença tot el problema de Santa Fe, a l'any 2003. S'aprova per la Comissió d'Urbanisme, per tant, ara fa 11 anys, quasi dia per dia. Perdó, 12 anys, dia per dia. Allà és on comença tot el problema a Santa Fe, on es volia fer un planejament que no anava a acord amb el que havia de ser Santa Fe, que és un poble petit. Recordem que entre el 2003 i el 2007, en aquell moment de la legislatura, governava el Marcel Surià, i va sortir aquella frase que jo he recordat alguna vegada i que penso que en una sala de plens no s'hauria de pronunciar mai, que és allò de que aquest planejament no es tocarà ni un punt ni una coma, no es van tocar els punts i les comes, sinó que es va borrar el 90% d'aquell planejament. Per tant, s'ha d'anar en compte amb el que es diu i amb el com es diu. Per tant, l'única cosa que a nosaltres ens interessava en aquell moment era reduir el nombre d'habitatges. El 20 de maig del 2008 s'adjudica el POM, nosaltres també estàvem a l'oposició, i s'adjudica a Pons Julián amb el vot favorable nostre. I la prova és que gairebé set anys després ells encara són aquí i gairebé estan a punt d'acabar la feina. I el 5 de febrer del 2013, un cop recollides les al·legacions, que es van recollir, com s'ha vist, amb la seva gran majoria, les de pes estan recollides, es porta a l'aprovació inicial. A tot això, es diu que es farà una consulta, i es fa una consulta on el 90% dels participants diuen que estan d'acord amb aquest planejament. Curiosament, amb el de les consultes, som l'únic grup polític d'aquest Ajuntament que hi ha hagut, en els últims anys, 2 consultes i hem estat a favor de les 2. Per tant, nosaltres no haurem de donar explicacions a la gent del poble ni als nostres votants. Nosaltres hem acomplert. Per tant, quan es va dir anem a votar pel PUM, vam dir que anéssim a votar, quan va arribar allò del 9-N, vam dir que es anés a votar. Què hem estat fent? Han passat gairebé 2 anys. Hem estat fent el següent. Quan s'envia això a Urbanisme, has d'esperar que t'emeti un informe. Perquè aquest informe fos el més petit possible, el que hem estat és arreglant, com es pot veure, amb el que ha llegit el Jaume, amb el tema dels expedients, de tot el que han anat arribant d'informes que han vingut a la Generalitat, ho hem estat arreglant. Per què? Perquè volem que el dia que ens donguin a l'OK, a la Comissió d'Urbanisme, el patracol que arribi sigui petitó, petitó, petitó. Mireu, aquest és el document entrat a l'Ajuntament que la gent de Rocal 21, cada coseta d'aquestes és una casa. N'hi ha 100. Només amb aquest trosset d'aquí. Si només amb aquest trosset d'aquí hi ha això, imagineu-vos les que acaben aquí i les que acaben per aquí. Més tot això d'aquí, més tot això d'aquí. No ho hem quantificat, potser no eren 300, potser eren 295, no ho sé, però a ningú se li escapa que si amb aquest tros d'aquí n'hi caben 100, doncs imagineu-vos aquí quantes n'hi poden cabre. Doncs què fem? Fem això. Ni més ni menys. Traiem això, deixem aquest tros aquí que continua. Fixeu-vos bé que sempre hi ha una continuïtat. O sigui, no hi ha cap estirabot. Hi ha continuïtats. Veieu que això continua així cap aquí? Veieu que això continua cap aquí? Per tant, això és coincident amb això. Per tant, vol dir que bueno, les coses que estaven bé d'aquest planejament no ens fa cap pena dir no, és que el bo d'allà ho vam traspassar aquí. Però una cosa molt important. Mireu què hi ha aquí, el carrer de la Riera. El carrer de la Riera torna a ser-hi, però torna a ser-hi amb una cosa diferent. Que és que es va a Urbanisme, i això hi ha algun testimoni com l'Òscar Quies, ens posem d'acord després d'una llarga reunió amb el senyor Agustí Serra i el senyor Agustí Serra sortint d'allà dient el carrer de la Riera serà urbanitzable. Imagineu-vos, Urbanisme
Ara ens diu que ens hem d'ajustar al creixement. Llavors teníem un creixement previst de 121 vivendes. 121 vivendes, sent generosos, diríem que era la meitat del 2003. 2003, parlaven de 300, és igual, si voleu, deixem-ho en 240. Estem parlant de la meitat. Bueno, doncs tot i així, urbanisme encara ens demana que ho rebaixem. Bueno, doncs nosaltres ho hem rebaixat. Què hem fet? Això és el centre cívic, val? El pàrquing, i aquí hi ha aquella línia de cases. El que vam fer és intentar tancar aquí amb una altra línia de cases. Com aquestes són les últimes que es van incorporar, que enlloc sortien mai, què hem fet? Hem retirat aquestes, com veieu aquí no hi són, ja, i quedarà finalment un creixement de 103 vivendes. Això serà, diguéssim, el dia que es faci, la nova escola. Estarà aquí, posada aquí. D'acord? Aquest és l'equipament. Ara, això, com hem tret això, i d'aquests dos, aquí ja no hi és, veieu? I d'aquests dos n'hem fet un de sol, perquè una mica així ens ho demanava, que és això, el que ens explica, diguéssim, urbanisme, és això. El que ens demana és que els ajuntem per tal de no fer el desenvolupament d'aquests això tan feixucs per qui ho vulgui tirar endavant. És un plantejament treballat, estudiat, consensuat, ratificat per la gent del poble, amb la gent que va participar qui va voler, i això ho diu hasta el president Artur Mas, no? Que qui participa és qui vol i qui es queda a casa és perquè vol també. Per tant, fent aquesta similitud, la gent que va voler participar va participar i majoritàriament van donar el sí. I ara sí que us vull fer una crida a l'oposició. Jo penso que us heu de sumar amb això, amb aquest planejament, perquè és un bon planejament. Evidentment, és un planejament que no s'oblida de la Riera hi és, i és important, la Riera és part del poble, que no fa coses com aquesta. Per tant, jo penso que és bo. Clar, una votació en contra, una abstenció, semblaria una mica que estem dient no, és que el bo és o això, i la gent potser no ho entendria. Per tant, jo us demano que us sumeu amb això. Sí que és veritat, com acaba de dir, em refereixo a l'últim comentari que ha fet, que quan hi va haver el canvi, nova legislatura, canvi de govern, és veritat i és cert que es va oferir el fet de compartir la regidoria, entre altres qüestions, la regidoria en aquest cas que ens afecta avui, d'urbanisme en aquest cas, amb el senyor Raimon Ovella i en la meva persona, i nosaltres, no només en aquest motiu, sinó en molts d'altres, creiem que vam creure oportú en aquell moment i necessari fer tasca d'oposició, una feina tan legítima com la d'estar al govern. Això no treu que no vol dir que pel fet de no voler estar a la regidoria o compartir la regidoria d'urbanisme, entre d'altres qüestions que es proposaven, no vol dir que no hàgim treballat també en aquest planejament. I moltes de les coses que avui, o en aquest cas, tal com vostès aprovaran, estan quedant, algunes de les modificacions que s'han fet, si no hagués sigut per la feina que hem fet nosaltres, doncs no s'haguessin modificat. Entre d'elles, alguna ha passat per molt de puntetes i ni n'ha parlat, és del vial que es volia fer darrere el centre cívic, entre d'altres qüestions. I també li recordo que el bon governant també és aquell que és capaç d'estar a l'oposició, d'arribar a acords, fins i tot en diferents formacions i respecte a diferents temes. Ja per acabar amb aquesta introducció, també li recordo que en el període de delegacions el nostre grup municipal va presentar una proposta diferent a la que s'havia aprovat en aquell moment, a la que s'havia aprovat inicialment, que en alguns aspectes doncs, tenia modificacions bastant importants, d'altres coincidíem en moltes qüestions, coincidíem en diferents detalls i diferents puntualitzacions que també explicaré, i que bàsicament el que demanaven aquestes, tota la gent que ens va donar suport amb aquestes delegacions, a part del que eren sí les pròpies delegacions, bàsicament el que demanaven era diàleg. Diàleg perquè eren conscients de que arrastrem el tema del planejament, com s'ha dit, doncs des de l'any 2003, o sigui fa 12 anys, són 3 legislatures, vull dir, no és una cosa que faci 2 dies. Per tant, bàsicament el que la gent volia era diàleg. Diàleg i entesa, perquè hi ha moltes qüestions que diu aquest informe que
lògic, redactat de forma diferent i puntualitzat de forma molt més correcta i molt més tècnica, venien a dir el mateix del que proposàvem nosaltres les al·legacions. Per tant, repeteixo ja per segona o tercera vegada, bàsicament el que la gent demanava era diàleg, i aquest diàleg i aquesta entesa no, perquè clar, sense diàleg i sense poder-ne parlar, i ho tenia molt fàcil, perquè és que ens podia convocar un dia a parlar-ne quan hi ha aquest informe per dir que res, que no a tot, i no ha volgut fer ni això. Més qüestions. En aquest mateix sector, nosaltres també en les al·legacions proposàvem i demanàvem que la distància que queda entre aquest sector i el cementiri, que el dia de demà, quan això s'urbanitzi, tindrem un vial de 12 metres o 10 o els metres que estigui quantificat, amb les seves voreres corresponents, quan s'acabi, tal com es veu aquí en el dibuix, fins al cementiri, si l'Ajuntament no hi fa res, però si l'Ajuntament hi fa alguna cosa, ja vol dir que això li costa diners, encara que després els hi doni la Diputació, Generalitat, però vol dir que ja li costa diners, que aquests metres que queden, que poden ser, si el primer arc del cementiri, que és la primera afectació, són 25 metres i les següents són 50, però ja són des del centre, amb la nova ampliació doncs estem parlant de 30 metres, 35, 40, és igual, els que siguin, que aquests metres s'incorporessin com a càrregues especials, o càrregues específiques, el nom tècnic que se li hagi de donar, o càrregues extres, externes, o externes. Que s'incorporés i que s'ho fossin carregades amb aquest sector. Perquè així doncs, ja és una altra qüestió que tindríem organitzada, perquè això avui, aquí, ara, no causa, pot dir així, no causa cap problema, ni és, no sé, ni és la mort de ningú, vull dir, parlant, tot i que ens porti al cementiri, però això el dia que s'urbanitzi, el primer comentari de tothom serà com és que això no s'urbanitza fins al cementiri? Bueno, doncs perquè en aquell moment doncs l'equip de govern que hi havia no va voler acceptar, doncs, és que això ja no és ni una al·legació, vull dir, hi havia molts detalls, vull dir, bueno, és una qüestió que si n'haguéssim parlat, jo crec, per exemple, que són coses que es podien haver acceptat, tothom estaríem contents de que això seria una millora, i això no afecta i ni fa cap canvi substancial del que s'està aprovant avui. Vull dir que aquestes al·legacions sembla, vull dir que aquest informe sembla que l'hagin fet nosaltres i hagin fotocopiat les nostres al·legacions. Això es va recollir d'una al·legació d'un propietari en concret i es va recollir. Això, jo em sembla que l'al·legació del propietari no parlava d'això, eh? No. Aquest informe és el que els demana que això es fiqui aquí. Que és un altre tema també de les al·legacions, tampoc no sabem, jo crec. Vull dir, jo no ho hem treballat, però jo crec que l'al·legació que us feia el veí era, en aquest cas feia l'Ajuntament, en aquest cas a tots, vull dir, hi ha un equip de govern, però es feia, era que el tros de camí que queda, amb noms, vull dir, perquè també tots ens situem, de Cal Paraire tirant cap al camí de la Plana fins que fa la primera curva de 45 graus, aquells metres se li permutessin, en cap lloc parlava d'això. Això ho diu aquest informe. Ho diu aquest informe, que repeteixo, a vegades aquest informe sembla que l'hagin fotocopiat de les nostres al·legacions. Vull dir que també és, vull dir, hi ha una feina al darrere. Per part d'aquí? Pel nostre municipal. Home, no sé, jo crec que has d'estar així fets, que facis unes al·legacions, que et dic, que et facin retirar un sector, que et facin determinades coses i això et faci més. El senyor Passola, demà el tinc a veure, estarà molt content quan li digui, mire, el cap de Convergència ens ha dit que anava en el dictat vostè. És el que ens acabes de dir, Jordi. O sigui, tu ens acabes de dir ara... No he anat al dictat, dic, sembla... Que el Departament de Territori anava al dictat del govern que dèieu. Sembla que això estigui fotocopiat de les nostres al·legacions. No em fiqui... Si això no és anar al dictat... No, home, no es fiqui la seva boca paraules que jo no he dit. Jo no he dit això. He dit que sembla que aquest informe estigui fotocopiat de les nostres al·legacions. No digui coses que no he dit. I sisplau que quedi clar, perquè sabem perfectament la capacitat que vostè té de penjar-se medalles de coses que li estan obligant aquí i s'està penjant com si fos vostè el que acabi de descobrir la xocolata amb xurros, quan són coses que li estan demanant i exigint al Departament de Territori i Sostenibilitat, que si no els hagués exigit, no les hagués rectificat. Mateix, si aquesta forma no li hagués dit, vostè haguessin retirat aquell sector. Doncs ja està, home, doncs ja està. Doncs ja està. Per tant, és un creixement de 300. Per tant, el que nosaltres no hem presentat mai és això. Això és el que no hem presentat mai.
Aquesta és la gran diferència. Jo penso que aquest és la gran diferència. O sigui, nosaltres, l'organisme diu, vostè ha de treure 16 vivendes. Doncs les traiem. D'on les traiem? Sempre amb la lògica de l'últim lloc que hem incorporat, perquè ens semblava que aquí quedava tancat. A partir d'aquí... I si les al·legacions del grup de Convergència són semblants o calcades a l'informe d'urbanisme, vol que li digui, ja me n'alegro. Al final, després de que un jutge li tombi un planejament, de que li facin un altre planejament sense el carrer de Riera, doncs al final poden anar a pres. Jo me n'alegro. Jo penso que hi ha una cosa bona aquí. Nosaltres fem un pla. Urbanisme ens envia unes coses que nosaltres li fem cas. I són el que vostè ens ha dit, collonut. Algunes de les qüestions. Favor, no? Algunes de les qüestions. Si el que fem nosaltres algunes de les qüestions. Bueno, vostè li acaba de dir, d'aquells del sector sud de l'Horta, li acabo de dir 10 detalls i n'hi han dos que s'han canviat perquè li exigeix aquest informe. Sembla calcat. Oi, home, si em fa 300, si han de fer aquí 300 metres de pàrquing, no cal que fem res, perquè 300 metres encara és molt més petit que això. Això fa 500 metres, perquè està calculat de punta a punta, feia 500 metres quadrats. Vull dir, d'aquells, com que eren clavats, fossin 348, no, però és que ho vam calcular, eren 500 menys 2 o més 3 metres. 322 amb 63, que situarà obligatoriament a l'àmbit discontinu situat al costat de l'equipament i la zona verda dels Pins. Vial, s'haurà de fer un carrer per la part posterior de la zona d'equipaments per tal de permetre l'accés al camí cap a la Riera. Això és la fitxa d'aquest sector. Això és un error de transcripció, pura i escadament. Bueno, però esclar, però el que estem aprovant és això, eh? Sí, bueno, doncs això ho canviarem i ja està. Home, no ho canviarem. Aprovem això, eh? Les coses s'han d'acabar abans d'aprovar-les. No estem aprovant si les cadires les girem al revés o les fiquem cap per avall. Estem aprovant un planejament amb unes càrregues específiques d'un sector que està per legalitzar. Per tant, és important... Constància l'acte que ja s'ha detectat un error i que és així, que es canviarà. Això, evidentment, perquè si tens la fitxa al full següent, no concorda. Jo per això d'entrada he preguntat si l'error o jo tenia una mala... que se m'expliqués. Hi ha un error de que per un costat s'ha fet el plano i per un altre costat i els números, aquests números no quadren. És un error... Ja està, això tècnicament, que és el que m'estàs explicant tu, és això, vull dir, treure'm el dubte si vaig equivocat jo o és un error. A partir d'aquí, ja està. I a partir d'aquí, jo voldria saber si això és motiu suficient perquè això avui hagi de quedar sobre la taula. O si més no, s'aprovi tot i s'hagi de fer un annex del sud de les pel·lícules. A mi no em serveix, o almenys a nosaltres no ens serveix, que avui vostès aprovin aquest tema polític. És un error purament. Jo tècnic vull saber si tècnicament, que això és el secretari el que ho sap, si això es pot fer o no. Que es pot fer, ho aprovareu vosaltres. Vull dir, nosaltres, jo simplement vull que ens tregui aquest dubte perquè nosaltres no volem que sigueu còmplices d'això. Nosaltres no ho serem. Jo només vull que ens digui això i ja està. Això es pot fer així, Jaume, en aquest sentit? Jo entenc que el que no pots fer és separar un tros del planejament i treure-ho a part. Vale, això d'acord. Ho he preguntat si no pot ser. Pot aprovar-se això i demà ho canviem per una altra pàgina? És el redactat d'un sector. Fes constar l'acte que s'adaptarà la fitxa a la... El planejament costa seguir-ho. Jo entenc el que tu dius. Sí, les sessions, les fotografies són correctes, però la fitxa tècnica no parla res del que s'està aprovant. És molt fàcil. El redactat de l'acte, jo penso que ha de dir que s'adequarà el redactat, o sigui, en el redactat de la pàgina... Aquest redactat del punt 5 de les sessions al quadre. Exactament, aclarim-ho perquè, exactament, perquè quedi bé. En el punt 5, on estigui malament, de la pàgina 232, hi ha un error tipogràfic de transcripció. Per tant, el que és vàlid és el que hi ha a la pàgina següent, que és el dibuix, i que el redactat s'ajustarà... S'ajustarà això. Jo penso que amb això n'hi ha més que suficient perquè tothom tingui les suficients garanties de no esperar cap cosa. Per exemple, el redactat dels metres... Però, claríssimament, nosaltres no hem volgut aquí donar ales a res ni a ningú. Per què? Perquè no som el Consell d'Administració de Rocal 21. No, però vostè mateix ha dit, i va dir més d'un ple, deixem lloc perquè quan vinguin les properes es puguin urbanitzar. Pel 25, home, d'aquí 25 anys... Per tant, m'estàs dient que posar el vial aquí... que donar les portes a que es posin cases, vostè mateix va dir que deixava les portes obertes al següent que... Les portes obertes estan... O sigui, és el mateix posar el vial o no posar-ho. Les portes estan obertes igual. Una explicació gràfica del que ha dit el Jordi. Fem el vial, construïm aquí, jo ja no dic 100 sinó 70 cases. Ampliem 25-30 metres al carrer de la Riera,
i ampliem una mica per aquí, en fem 70 més, i en portem 140, més 103, 240, ens en tornem a anar allà. I allà no pot anar. Ser. No ens hi deixin. És que, no, és que no és que no ens hi deixin anar, és que no hi volem anar. No hi hem volgut anar mai. Doncs hi anem. No hi hem anat. Convergència i Unió ens va portar aquí, tingueu clar. Convergència i Unió ens portava aquí, tingueu clar això. No podem fer carrer. Les sigles que vosaltres doneu suport ens portaven aquí i aquí. Tingueu això clar. Sí, però vostè... Qui ho arregla? No, perdona, qui ho arregla? Ho arreglem nosaltres, l'alternativa. Amb un creixement sostingut, amb un creixement de 103 vivendes, arreglant el carrer de la Riera, llàstima d'aquest trosset d'aquí, però no s'hi pot fer res més, i deixant una cosa arregladeta. Amb una sèrie d'intercanvis per l'Ajuntament prou bons, això, que hi ha un contracte aquí firmat a l'Ajuntament... Fa anys que ningú l'ha pagat. Fa anys que ningú es va firmar i aquí es va quedar. Gràcies a això fa 4 anys que hi podem aparcar. Sí, no, gràcies a que hi podem aparcar. Algun dia no sé perquè es va arreglar, perquè algú ho va arreglar. Que allà no hi havia, allà no s'hi aparcava mai ningú. I ara s'aparca perquè està arreglat. I els nostres antics ens van costar. Però l'hem pagat entre tots. Per tant, ara s'hi pot aparcar perquè està ben arreglat. Està ben arreglat. Abans hi havia 4 cotxos allà a terra que la gent no hi volia entrar perquè punxava la roda. Val? El ple que va ser tens en alguns moments, donada la importància que té el text en el futur del municipi, va finalitzar amb l'aprovació provisional del pla amb els vots a favor de l'equip de govern i en contra de l'oposició. Escoltem quines van ser les valoracions finals d'en Jordi Bosch, del grup municipal de Convergència i Unió i de l'alcalde Jordi Rius. Bé, el ple d'avui s'ha aprovat ja de forma provisional el planejament urbanístic de Santa Fe. Ja tothom és sabut i ja sap des de fa una pila d'anys que això s'està treballant i està sobre la taula. I la valoració no pot ser positiva. Evidentment, nosaltres, com amb el nostre posicionament i exposat ja amb motius suficients, ens hem mostrat en desacord amb aquest planejament que s'ha aprovat de forma provisional. No tant en el fons, perquè hi ha moltes qüestions doncs, que s'han aprovat que estem d'acord doncs, de la manera que s'han fet, però hi ha infinits detalls que no es contemplen, més quan el nostre municipal, en augment de les al·legacions, ara ja fa 3 anys, doncs, va portar al·legacions molt treballades, molt explicades, acompanyades de moltes firmes, de 117 signatures, moltes més de les que van votar el dia del referèndum per, diguem-ne, per validar aquest planejament, cosa que es va validar i després també s'ha acabat provant una proposició provisional que tampoc no és el que en aquell moment la gent va votar. Però bé, respecte a això no sóc jo qui n'ha de donar explicacions. Com deia, molts detalls que nosaltres en el seu moment ja vam presentar acompanyades d'aquestes al·legacions, que bàsicament aquestes al·legacions el que demanaven era, per sobretot, diàleg. Diàleg i diàleg, que és el que no és que no hem trobat a faltar, és que no hi ha sigut. Sí que és cert que, tal com ja es posa l'alcalde, que en el seu moment se'ns va proposar doncs, compartir aquesta regidoria d'urbanisme, però nosaltres vam veure que era el moment doncs, de hi havia hagut un canvi de govern, de fer un pas cap al costat i fer la tasca d'oposició, una tasca d'oposició que n'hem estat molt satisfets i que hem fet molta feina que la gent que es pot visualitzar i d'altra que a vegades doncs, ja sabem com és la tasca d'oposició doncs, que no es visualitza. I ja, com dic, més que en el fons, les formes com s'ha tirat amb aquest plejament no els podem compartir de cap de les maneres. Més quan, com repeteixo, tanta gent ens havia firmat aquesta al·legació. Nosaltres, aquestes al·legacions, amb totes aquestes coses que demanàvem i tota la gent que ens va fer aquesta confiança, nosaltres ens devem a la confiança que ens va fer aquesta gent i que va depositar la seva confiança en que nosaltres vetlléssim perquè aquest planejament fos millor, incorporés moltes de les coses que plantejàvem i que, sobretot, hi hagués diàleg, diàleg i més diàleg, perquè a dia d'avui, ja amb això aprovat, si hi ha 15 punts que ens separen, doncs potser n'hi havia 3 o 4 que podíem haver estat d'acord i haguéssim pogut incorporar perfectament en aquest planejament i ja no hi hagués hagut tants punts de desacord. A més, quan també val la pena recordar-ho, quan es va fer l'aprovació provisional, ens vam abstenir. Una abstenció que tampoc no era un xec en blanc, era una abstenció de mostra de que hi havia voluntat i era necessari que això tirés endavant, però que també demanàvem i demanava aquesta abstenció doncs que també el nostre punt de vista fos escoltat.
En el temps que això es porta treballant, ja no parlant d'aquesta legislatura, sinó de l'anterior, en la qual jo era l'alcalde, cada dos mesos pràcticament aquí ens reuníem amb l'equip redactor i anàvem avançant temes, i també és veritat que era al principi hi havia moltes altres qüestions doncs, a tractar, i es anava avançant i es anava impactant moltes qüestions. D'aquí, des d'aquí va haver el canvi de govern, aquí reunió simplement n'hi va haver una, l'última fa dos anys i mig, tres. A partir d'aquí no hi ha hagut cap tipus de trobada, i nosaltres els últims plens l'hem demanat per activa i per passiva, més quan va arribar l'informe d'urbanisme, que demanava modificar moltes qüestions que nosaltres ja demanàvem amb les al·legacions. Per tant, en altres casos que no eren, o sigui, no es van fer unes al·legacions de qualsevol manera, sinó que eren unes al·legacions treballades, raonades, lògiques, i que s'ha demostrat doncs, que no anaven mal encaminades, i que hi havia moltes qüestions que s'estaven fent que no s'estaven fent de forma correcta. El que no entenem és doncs, per què hi ha hagut aquesta falta de diàleg i la voluntat doncs, de no atendre's, perquè, com ja he dit al ple, era molt fàcil, vull dir, simplement es podia citar en una reunió per dins que no és res, però en cap moment nosaltres ja li podíem retreure que no ens haguessin atès, i aquesta atenció no hi ha sigut, ja no de cara a nosaltres, sinó de cara a tots els veïns que ens van fer aquesta confiança. Per tant, repeteixo, el nostre vot en contra, més que pel contingut d'aquest planejament, que sí que hi ha moltes coses en les quals no estem d'acord i ho haguéssim fet de forma totalment diferent, és un vot contrari, que a més no té cap repercussió perquè l'han aprovat els quatre regidors de govern, per tant, això tira endavant a l'espera que hi hagi aquest text refós. Ens hem votat en contra per les formes. Hi ha qüestions doncs, que ens mostrem molt satisfets del canvi de qualificació del carrer La Riera, que és única i exclusivament pel canvi de la Direcció General d'Urbanisme i els canvis de criteris, cosa que en l'anterior legislatura, com jo com a alcalde, això no havia estat possible, i ens en alegrem doncs, que ara es pugui arreglar el que en el seu moment els mateixos que avui governen per presentar un contenciós van esgavellar, que hi havia qüestions doncs, que s'han refet, però altres qüestions que ha costat molt refer-les, i el carrer és una d'elles. I hi ha altres qüestions, vull dir, l'escola és necessària, tot i que tampoc compartim la zona on es dibuixa. Estem molt satisfets doncs, de que es retiri, i es retira doncs, perquè Urbanisme demana que es retiri el vial que estava previst construir darrere del centre cívic, que hagués afectat el pati de l'escola, amb tota la tranquil·litat que els nostres fills estan jugant allà sense cap tipus de perill. Es retira doncs, que es pugui edificar darrere el que em sembla bé, que és una de les qüestions que tots els veïns d'aquell carrer demanaven. Per tant, ens mostrem satisfets de que això s'hagi canviat, i es canvia doncs, perquè l'urbanisme ho demana. Res més, hi ha qüestions doncs, que veurem en el futur com es desenvolupen, càrregues suplementàries de trams d'urbanització que quedaran pendents, que hem reclamat que s'incloguin i no s'han volgut incloure, i com deia el mateix ple, són qüestions que demà mateix no suposen un problema, però sí que seran un entrebanc el dia que es comenci a desenvolupar el planejament, perquè aniran sortint tots aquests problemes que ara no s'han volgut posar-hi solució i que nosaltres ja hem posat sobre la taula i que es tinguin previstos i no s'han volgut esmenar. Bueno, una valoració positiva i una de negativa. La positiva és que hem aprovat el ple, el pla. En el ple hem aprovat el pla urbanístic, per tant, ja tenim pla urbanístic, ara l'ha de referendar la Comissió d'Urbanisme, que pensem que en principi no ha d'haver-hi cap problema. I la part negativa és que el grup municipal de Convergència ha votat en contra. I això penso que per un poble com Santa Fe és dolent. Vull dir, Convergència ha trencat la unitat, fins ara s'havien abstingut, i bueno, una abstenció, però ara ja han tirat, ho han tirat tot per la borda. O sigui, han votat en contra d'un creixement sostenible, han votat en contra del carrer de la Riera, això és gravíssim, gravíssim, votar en contra del carrer de la Riera. O sigui, no voler que el carrer de la Riera no s'arregli és gravíssim. Vull dir, han pesat més, penso, raons d'immobiliària, entre cometes, perquè volien encara més creixement i tot, que no pas les raons de poble, no? Per tant, amb això estem tristos, perquè volíem com a mínim una abstenció que donessin un xec en blanc a la feina que ha fet l'equip de govern. En aquest cas, Convergència es queixa de que no se li ha donat diàleg, no se li ha donat entrada. Clar,
no se'n recorden, o si se'n recorden fan veure que no, és que el juny del 2011 se'ls va oferir la possibilitat d'entrar a l'equip de govern. I aquest planejament l'haguessin pogut treballar els dos grups des de llavors fins ara, i les coses haguessin pogut anar d'una altra manera. Clar, en el moment que tu amb algú li dius si vol treballar i aquella persona et diu que no vol treballar, a partir d'aquí el que no pot fer després és queixar-se de que no té feina o que no se li fa cas quan diu una cosa. Clar, només es fa cas a les persones que treballen, se'ls queden a casa, no se'ls fa cas. Passant amb el pla urbanístic, diguéssim, farem unes pinzellades. Bàsicament, on no es creix és en aquesta banda d'aquí, això queda fora d'ordenació, queda com un urbanitzable. Aquí el projecte que va tenir Convergència amb el passat pla, diguéssim, que era del 2003, hi havia aquí 100 vivendes, això evidentment s'ha tret tot de cop, i els creixements han quedat una mica al voltant del poble. Aquest sector d'aquí, aquest sector d'aquí i aquest sector d'aquí. Aquesta taca blava que veiem aquí serà, quan sigui, la futura nova escola, que això ho suportaran, les càrregues les suportaran aquests dos sectors. I una de les coses que estem més contents és el tema del carrer de la Riera. El tema del carrer de la Riera, no hem pogut arribar al Pou del Glaç perquè Urbanisme no ens ha deixat, però bueno, hem intentat acostar-nos-hi al màxim possible, seguint sempre un criteri que hi va haver-hi l'any 2003, que sí que arribava fins aquí. Doncs hem intentat mantenir aquest criteri. Sembla que això anirà endavant, que no hi haurà cap problema, i bueno, això potser és la part més positiva d'una cosa que arrossegant de tota la vida. El carrer de la Riera sempre anava arrossegant de que no es podia arreglar, i finalment el nostre equip ho ha aconseguit. Vale? Per això estem molt contents. Després hi ha diferents aspectes més menors, com el carrer de la Font, la zona de Cal Castelló, que són, diguéssim, petites incursions que són molt ja, diguéssim, són petites. Per tant, són coses que realment no tenen una gran incidència en quant al nombre d'habitatges. El nombre d'habitatges total que creixerà a Santa Fe en 20 anys serà al voltant del 100. En aquest cas, 103 més els que es puguin fer, alguns que es poden fer al carrer de la Riera. Vull dir que estaríem parlant de 110-112 vivendes en 20 anys. Per tant, és un creixement una mica que manté el que havia hagut fins ara i, evidentment, trenca amb les normes subsidiàries de l'any 2003 i trenca amb els plantejaments que havia tingut el grup, ara l'oposició, de Convergència i Unió a l'any 2011. Per tant, aquí sí que són dos camins completament separats. El creixement de Convergència, d'un gran creixement, un creixement ràpid, duplicant o fins i tot triplicant, en el cas del 2003, les vivendes existents, i en el cas nostre, doncs, un creixement més sostingut i menor. Que, a més, inclús Urbanisme, i això ho celebrem, està revisant a la baixa. Per tant, nosaltres teníem una previsió de 118 i al final ens ha fet deixar en 103. Per nosaltres està perfecte. Està perfecte que ens hagin deixat en 103. Volíem acabar de redonir algun tema com el sector aquest d'aquí que quedava com un queixal, però bueno, Urbanisme no ha volgut i al final ho hem deixat estar, perquè era menys creixement i ja ens estava bé. Finalment, què ens quedarà, diguéssim, com a poble d'increment patrimonial? Gràcies al tema del sector de, diguéssim, del pont, l'altra banda del pont, ens quedarà tot aquest sector verd, que quedarà un espai verd pel municipi, això per una banda. I per altra banda, del sector de les pel·lícules, del que en diuen del Jorma, on té actualment el Jorma, aquí ens quedaran dos espais municipals. Un espai situat, que és l'actual aparcament, on hi ha aparquem al costat del centre cívic, que aquest finalment serà de propietat municipal, que ara no ho és, i un petit espai d'aparcament davant de la futura escola i a prop del cementiri. Aquest serà una mica d'aquests creixements industrials el que Santa Fe en podrà treure, evidentment, a part de les taxes i els impostos que paguin, no? Però d'increment directe. Per tant, bueno, ens felicitem pel pla. Hem treballat molt, ha treballat molt els serveis tècnics de l'Ajuntament, evidentment. Pons Julián ha treballat molt, fa molt de temps que treballen, coneixen bé Santa Fe, han sigut bueno, molt porosos a l'hora d'intentar captar el nou criteri d'aquest nou equip, que som nosaltres. Ho van entendre ràpidament, va veure que nosaltres no volíem coses estranyes, no volíem, ja ho dèiem una mica en el paper que vam passar ahir per les cases,
no volíem que ningú, per afavorir amb algú, algú quedés desafavorit. Per tant, una mica, aquest planejament és això. La gent que surt afavorida, però surt afavorida perquè hi surt. No perquè un altre, diguéssim, li vagin les coses malament, com en el cas del 2003, que era que per afavorir tot aquest sector d'aquí quedava desafavorida tota aquesta zona d'aquí del poble. Per tant, no hi havia uns contra els altres, en aquest cas, sinó que tothom sortirà beneficiat. Aquesta una mica és la idea del pla urbanístic. Ara ens tocarà portar-lo a la Comissió d'Urbanisme, acabar-ho de tirar endavant i, de cara a la legislatura següent, ja començar a desenvolupar coses. Però els que primers podran desenvolupar serà tot el tema del carrer de la Riera, que queda directament amb Urbà. I això serà important. Per tant, si algú del carrer de la Riera té intenció ja de començar o de voler fer-se alguna casa, vol dir que potser de cara a l'estiu que ve ja podria començar.